Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui vull continuar una sèrie que vaig començar a la tardor, una sèrie de vídeos que eren vídeos sobre els pronoms febles. Ja vaig fer-ne un sobre el pronom an com a pronom partitiu i un altre sobre el pronom i com a pronom locatiu o de posició. I avui, de fet, no parlaré de cap pronom nou, sinó que més aviat pretenc fer la segona part del vídeo del pronom an com a pronom partitiu, ja que sé que és un pronom que costa molt d'aprendre a utilitzar correctament, per molt que sigui fàcil d'entendre i que l'explicació s'entengui, després, a l'hora de la veritat, quan toca parlar, costa molt que els aprenents de català l'utilitzin de manera correcta i en el lloc on toca, i sobretot que no l'ometin, perquè el més comú és senzillament no utilitzar-lo i dir la frase sense el pronom an, que s'entén igualment però ja no és gramatical, ja no és correcte. En l'altre vídeo vaig fer molt èmfasi en el concepte aquest del pronom partitiu, és a dir, que ens referim a una part d'un total, cosa que és certa, però em sembla que a vegades potser és difícil entendre-ho d'aquesta manera, de manera que avui intentaré explicar-ho des d'un altre enfocament. A més, també, després d'una breu explicació inicial, us faré un exercici interactiu per tal que pugueu practicar l'ús d'aquest pronom. També veureu que aquest pronom an pren moltes formes diferents, bàsicament molts cops s'apostrofa i s'enganxa a altres pronoms o a verbs, i senzillament les regles per això, ara mateix, si les explico en aquest vídeo seria massa llarg, senzillament tingueu en compte que normalment quan hi ha un verb o un pronom al costat del pronom an que comença o acaba per vocal, generalment el pronom an s'apostrofa i ens mengem la e del an i només queda la n. Bé, i ara sí que comencem amb la segona part del vídeo del pronom an com a pronom partitiu. El que és important entendre, primer de tot, és què són els verbs transitius. Els verbs transitius són aquells verbs que sempre requereixen un objecte, un complement directe, aquella cosa que rep l'acció. D'acord? Tenim un subjecte que fa una acció i la cosa que rep l'acció, i aquesta cosa és l'objecte o el complement directe. En català, aquests verbs transitius sempre necessiten el complement directe explícit, és a dir, per molt que s'entengui per context, per molt que ja sapiguem de què estem parlant, necessitem dir-lo explícitament, ja sigui utilitzant la paraula en si que defineix la cosa de la qual estem parlant o utilitzant un pronom que la substitueixi. Quan estem parlant de coses determinades, d'una cosa en concret, utilitzem els pronoms el, la, els, les o fins i tot u, del qual ja en faré un vídeo, i pel que fa a l'ús d'aquests pronoms, en general els aprenents de català no tenen massa dubtes de com i quan utilitzar-los. Potser aquest u és el que és una mica més diferent i més complicat, com us dic, ja en parlaré en un altre vídeo, però en principi el que ningú té dubte és de quan sí que s'han d'utilitzar aquests pronoms, que són tots ells un tipus de pronom, un grup, d'acord? El que passa és que quan no utilitzem cap d'aquest tipus de pronoms, el que hem de fer és utilitzar el pronom an. Repeteixo, quan estem parlant de verbs transitius. Verbs transitius poden ser verbs com tenir, comprar, fer, menjar, conèixer, no? En tots aquests casos, totes aquestes accions, necessitem que hi hagi un objecte, la cosa que tenim, la cosa que coneixem, la cosa que fem, la cosa que mengem. De manera que la pregunta de Marc, quan utilitzo el pronom an? No sé quan posar-lo, no sé quan no posar-lo. Doncs la resposta és, si no és un d'aquests, sempre. Sempre que, òbviament, sigui un verb transitiu, que quedi clar. Jo sé que la majoria de vosaltres parleu el castellà, o com a mínim en sabeu una mica, ja sigui la vostra llengua materna, o perquè l'heu après abans d'aprendre el català. Bé, doncs en castellà el que passa és que molts cops aquests verbs transitius poden admetre no tenir un complement. I per tant, respostes com, quan ja queda clar del que s'està parlant, dir no, no tengo o no, no quiero, en aquests casos no hi ha problema. Aquestes respostes són perfectament vàlides sense un objecte explícit. En català, no. En català sempre hem de dir no en tinc o no en vull, per fer referència a l'objecte directe. Si la vostra llengua de referència, en lloc de ser el castellà, és l'anglès,
En aquest cas, a vegades partícules com some or any són les més equivalents al pronom an. Altres exemples ràpids podrien ser: parlant d'olives, podríem dir ahir en vaig comprar. En castellà, senzillament, ayer compré, si ja queda clar que estem parlant d'olives. I en anglès, aquí sí que tornaríem a utilitzar el some, no? Yeah, I bought some yesterday, si ja queda clar que estem parlant d'olives. I, per exemple, amb el verb voler, en vull més, si us plau. En castellà, senzillament diem quiero más, por favor. I en anglès diríem yeah, I want some more, please. Altre cop utilitzant aquest some. I ara ve una cosa que a molta gent li trenca els esquemes, se li fa un petit curtcircuit al cervell quan intenten formular aquest tipus d'expressions, i és que fins i tot si hi ha alguna mena de partícula quantitativa o fins i tot un número, fins i tot llavors necessitem utilitzar el pronom an. Per exemple, parlant de gats no puc dir tinc dos. Parlant de gats dic en tinc dos. D'acord? Parlant d'aigua dic en tinc molta o en tinc poca, però no puc dir tinc molta o tinc poca, d'acord? És important que quan hi ha algun tipus de partícula quantitativa seguim utilitzant el pronom an. Per exemple, si em pregunten coneixes algun japonès? Doncs jo podria dir sí, em vaig conèixer un parell l'any passat, d'acord? Aquest an. Fins i tot si dic un parell necessito seguir dient el an. I si la resposta fos negativa, el mateix. No en conec cap. No en conec cap de japonès. D'acord? De japonesos no en conec cap. Recordem aquí, segueix sent un partitiu, no? Per tant, de tots els japonesos, cap. No en conec cap. I aquest concepte, no? De tot el grup cap o de tot el grup un parell, això és el que expressa aquest pronom an. Quan no utilitzaríem el pronom an si fossin tots? Si jo conegués tots els japonesos del món, diria sí, els conec a tots. Però en aquest cas, no? I com que ja estaríem parlant d'un total, és per això que no utilitzaríem el pronom an. Molt bé, i paro d'enrotllar-me amb explicacions teòriques i passem a l'exercici pràctic que us he promès que faríem. Jo us faré preguntes i us deixaré temps per respondre-les. Jo després donaré una resposta. Òbviament, la que hagueu pensat vosaltres no té per què ser exactament igual, però sí que el que és important és que l'ús del pronom an sigui semblant al que he fet jo en la meva resposta, i aneu amb compte perquè en alguna de les preguntes que faré no s'ha d'utilitzar el pronom an a la resposta i per tant aquest exercici també es tracta d'intentar veure quan sí i quan no s'ha d'utilitzar el pronom an. També vull dir que moltes d'aquestes preguntes, òbviament, es poden contestar amb un sí o amb un no i ja acabem més ràpid. Però el que volem és practicar una mica l'ús d'aquest pronom, per tant, contesteu amb respostes llargues i completes. Primera pregunta. Tens gana? Tens gana? La resposta pot ser sí, en tinc, o no, no en tinc. Fins i tot podríem dir sí, en tinc una mica, o no en tinc gaire. Però fins i tot en aquests casos seguim utilitzant el pronom an. Segona pregunta. Has vist mai aurores boreals? Has vist mai aurores boreals? La resposta pot ser no n'he vist mai cap, o sí, n'he vist moltes. O, per exemple, si volem referir-nos més a un moment en concret, pots dir sí, en vaig veure un parell a Noruega. Tercera pregunta. Fas esport sovint? Fas esport sovint? No en faig mai. O sí, en faig força sovint. Quarta pregunta. Has vist la meva bossa? Has vist la meva bossa? No l'he vista pas. O sí, l'he vist a la teva habitació. Aquí, com heu vist, no s'ha d'utilitzar el pronom an, perquè estem parlant d'una cosa concreta, d'acord? D'un total, no estem parlant d'un grup de totes les bosses del món, sinó que estem parlant de la teva bossa. I per tant aquí, senzillament, pronom la. També heu vist que quan substituïm la bossa en parlar, el participi de he vist
pot agafar la forma femenina o masculina. És igual, podeu fer la concordància amb el femení, no? La bossa l'he vista o la bossa l'he vist. No passa res si no feu la concordança. Seguim. Pregunta número 5. Et queden monedes? Et queden monedes? No, no me'n queda cap. Oh, sí, me'n queden algunes de 2 cèntims. Següent pregunta. Quants exàmens tens aquesta setmana? Pots dir, no en tinc cap, o en tinc 3. O, per exemple, ja n'he fet 2 i encara me'n queda un. Seguim. Has sentit aquest soroll? Has sentit aquest soroll? No, no l'he sentit. O, sí, l'he sentit. Aquí, altre cop, no cal utilitzar el pronom han. Bé, no és que no calgui, no l'heu d'utilitzar, perquè estem parlant d'aquest soroll, d'acord? Un soroll concret. Seguim amb les preguntes. Has vist moltes sèries de Netflix? Has vist moltes sèries de Netflix? Sí, n'he vist moltes. O n'he vist algunes. O no, la veritat és que no n'he vist cap. Si les hagués vist totes diria, sí, les he vist totes. Aquí no caldria utilitzar el pronom han. Has comprat cacauets? Has comprat cacauets? Ai, no n'he comprat, me n'he oblidat, ho sento. O, sí, n'he comprat un paquet. Veieu, aquí també utilitzem el paquet, no?, per determinar la quantitat dels cacauets, però fins i tot, així, seguim necessitant el pronom han. N'he comprat un paquet de cacauets. Arribem cap al final ja, un parell de preguntetes més. Saps nedar? No, no en sé la veritat. Sí que en sé, i tant. En vaig aprendre de petit. I última pregunta, aquesta és una mica més difícil, perquè no només hi ha el pronom han, sinó que hi ha un altre pronom feble per allà al mig, que heu de veure quin és i com combinar-lo amb el pronom han. Ja us he donat una pista, així que anem a la pregunta. Vols que posi més sal a la sopa? Vols que posi més sal a la sopa? Sí, posa-n'hi una mica més, si us plau. Sí, posa-n'hi una mica més, si us plau. Veieu que hi ha la N de la sal i el H-I de a la sopa. Posa-n'hi una mica més, si us plau. O, no, no n'hi posis més. No n'hi posis més. Aquí també tenim la N de la sal i el I de a la sopa. La direcció, el complement del lloc. No n'hi posis més. Ja està prou salada. I bé, em sembla que amb això ja us he donat prou la tabarra per avui amb el pronom han. En principi ara això sí que ja és la segona part i última part d'aquest pronom, però tinc pensat fer aviat més vídeos d'aquesta sèrie de pronoms febles tractant altres pronoms febles. El mateix pronom han a vegades no és aquest pronom partitiu i ja faré vídeos tractant les altres funcions d'aquest pronom i també dels altres pronoms com el u, que he comentat també en algun moment d'aquest vídeo, i també el pronom i, del qual jo vaig fer un vídeo també, òbviament té altres funcions. I tot això, de mica en mica, espero poder-ho anar comentant, pujar aquests vídeos. Sé que en general aquests pronoms són una mica difícils d'entendre com funcionen, excepte si ja parleu francès, italià o alguna altra llengua romànica que els tingui, però realment crec que val la pena. Fins i tot si nosaltres mateixos, els nadius de català, a vegades ens equivoquem o ens fa mandra pensar com utilitzar-los bé del tot, crec que realment donen qualitat al vostre català, al missatge que esteu dient, sobretot si l'heu d'utilitzar en contextos una mica més formals, que no sigui purament una conversa de carrer. I bé, això sí que ha estat tot, espero que us hagi sigut útil. Deixaré el primer vídeo que vaig fer del pronom han a la descripció, que és un vídeo que ha tingut molt èxit al canal, em sembla que ja ha passat les 1000 visites, i res, això, si no l'heu vist, aneu-lo a veure perquè és un bon complement a aquest vídeo, d'acord? No explico ben bé les mateixes coses o no ho explico de la mateixa manera,
I, com dic sempre, aneu a mirar l'Instagram de Català al Natural si no el seguiu ja. Subscriviu-vos si no ho esteu, deixeu un like al vídeo i ens veiem al proper vídeo. Apa! Ciao!